PIR, un col·lectiu cultural que treballa per a la defensa de la llengua valenciana, ha criticat a l'equip de govern per els canvis introduïts en els Premis Literaris Ciutat d'Elx. Han denunciat que es retalla la qualitat d'aquests premis baixant la quantia econòmica i també suprimint el nom del Premi Narrativa Antoni Bru per Cafè Marfil. Consideren que l'equip de govern de l'Ajuntament està governant amb exclusió política i lamenten que aquests premis, després dels canvis patits, puguen ser ja de tercera fila. Això què suposarà? Suposarà, per un costat, una disminució de la gent que participarà. Dos, perquè el nou model de premis literaris suposarà tenir uns premis de tercera fila. Tres, perquè realment aquests premis literaris, que tenien el nom, per exemple, d'Antoni Bru, són gent que han treballat per l'ús del valencià i per la lluita del valencià. Clar, si nosaltres governem des de l'exclusió ideològica i considerem que aquests referents que són de la ciutat no els respectem, jo crec que la ciutat d'Elx té un patrimoni molt important, que és el valencià. Considerem que el valencià és un patrimoni que s'ha de respectar i s'ha de governar des de la pluralitat i la diversitat. I en aquest cas, aquesta pluralitat i aquesta diversitat no s'està respectant.